Bé, dels llibres, no, moltes vegades van acompanyats d'un padrí, i és just que digui que aquest llibre va tenir un primer padrí, que va ser inigualable per Ribes, però aquest és un molt bon llibre, l'heu de publicar. Després es va imposar la realitat del llibre, que efectivament a Ribes no ens havia enredat, i era un molt bon llibre. I per tant valia la pena, tot i que el llibre ja havia estat, diguem, publicat, no sé com ho explicareu, en línia, no? I en agafar-lo, que té a veure amb una afinitat generacional, aquí en Corbet i el mateix any, el 59, una anyada excepcional, si fóssim un vi, serien molt ben considerats els del 59. De Carme, no sé si era més de fos que l'origen, però en tot cas, aquesta ciutat grisa i negra que després, aquesta generació, la mateixa va fer aquí, la relació que l'any 59 és una llana excel·lent, només superada per l'any 57. Tothom sap, tothom sap que és millor que el 57. No ens pararem per això. Bé, sempre he dit això. Bon dia a tothom i gràcies a en Quim per convidar-me a la presentació. Jo, quan, les vegades que he hagut de presentar llibres, sempre parlo de tres coses que intento que siguin presents. Una que és parlar de l'editor, de l'editorial, en aquest cas, òbviament, ho he estalviat, perquè en Josep Maria Muñoz ja ha parlat de l'editorial, l'editorial d'un prestigi, llàstima que vagis retirant, perquè és un prestigi més que reconegut, no només amb la revista, que ja t'ho he retirat abans, sinó amb moltes de les publicacions que s'han fet, moltes autors i menys, també. I parlo de l'editor, naturalment parlo de l'autor, i intento parlar de llibre, en articles, era publicat avui, em sembla que deia l'article en Grau, una catorzena de llibres, que em deia que tots els llibres els mirat, més o menys, un que tinc de por. I, tot i que va deixar... M'he publicat no sé quants, però només dos no he hagut de pagar la factura de l'impressor. Això no cal comentar. Estem parlant de tu i dels teus mèrits, no dels teus nou mèrits. No m'interrompis més. Tu ja podràs parlar al final, ara sóc jo que parlo de tu. Però... No, és clar, ja estic a compte. Era un dels objectius, també. I va deixar-ho, ara fa, em sembla, dos anys o així, però, curiosament, i perquè veieu també el seu amic Grau d'obsessió, des del 14 de novembre de l'any 2022 fins al 14 de novembre de 2023, és a dir, durant un any, n'ha enviat un cada dia. Alguns d'ells molt bons, per cert, tots no poc, però alguns d'ells molts i molt bons, i durant un any, dia sí, dia no, malgrat les situacions personals i les situacions ambientals, ell ha fet aquests... Quan l'editor em va enviar la prova, em va dir: "Ves en compte que a l'última pàgina queda una frase solta i hem de fer alguna cosa", i vaig afegir aquest paràgraf. Don Pessimo. Ja ho veiem. S'havia de dir. Però és el que casa és mèrit de l'editor. Bé, i de fet aquest recull de contes, que no és un recull de contes fets d'una manera molt dilatada en el temps i després corre cuita a fer un volum, no. Es tracta d'un plec de contes que té una continuïtat, que com diu ell mateix, i avui ho parlava en Grau en el diari, neix quan la seva mare està malalta l'any 2019 i que té continuïtat l'any 2020, més o menys, amb el tema del poble. Uns contes que expliquen la quotidianitat, una quotidianitat que no sabem, naturalment, si va ser, sí que hi ha punts de connexió que era sentit a casa seva, en converses, i que podien anar per aquí o no, però que sempre, en tots els casos, són extremadament. Què diu? I és que a la ciutat trista, la història és com un pòsit en un bassal, en un bassal. I quan la pluja, o el que sigui, ho remena una mica, tot torna a sorgir del fons, del fons. Tot torna a sorgir del fons, del fons, per recordar als seus habitants que la vida, en un altre temps, va ser d'una altra manera. Corbet Dixit. Molt bé, gràcies. Molt bé.
molt dels agraïments, però que han de quedar els agraïments. Jo us ho vull repetir. Primer, la llibreria 22 que ens acull, especialment amb en Guillem Terribas, que em va agafar el llibre i va dir el portaré a l'Avenç, l'Avenç que me l'han publicat, que em pagava la factura de l'imprenta. També, això ho diu en Jordi Grau avui en l'article, i ho repeteixo aquí, ell no ho sap, no sé si ha llegit l'article, però també li agraeixo a en Quim Espanyol, que em va animar indirectament a portar-li en Guillem i fer aquesta història que ara presentem aquí. Evidentment també li vull agrair a en Joan Boades, que no es va poder negar a presentar aquest llibre. De cronista a cronista, el que passa és que ell és cronista d'una ciutat viva i una ciutat que hi ha coses a explicar a cada moment, i jo ja sóc, ara, a partir d'avui ja sóc cronista emèrit. Al final vaig arribar a aquesta tríada de dir escriptor, editor i fotògraf, no perquè fos les tres coses, sinó perquè tot això em marcava més o menys per allà on jo em movia. L'última definició del que jo crec que sóc diu escriptor aficionat, fotògraf amateur, editor jubilat i poeta suplent. No penseu que és fals. Gaire a menjar les bledes. No penseu que és fals modestia. És modestia real. Sóc un campió de la vida. Vegades amb la meva vida. Una epifania. Aquesta última epifania la vaig tenir quan en Vicente Boedo, no sé si deu ser per aquí, en Vicente Boedo va presentar una exposició a la Fundació Balbi. I vaig anar amb la càmera i vaig dir, li faré una foto, que serà la meva foto diferent. I vaig anar-hi abans, un quart d'hora abans, i vaig dir, posa't en un racó que tu et sembli bé. I va posar en un racó, el vaig agafar amb els braços creuats, un quadrat perfecte, vaig fer la foto, una entrevista que l'havien fet el dia abans, amb la mateixa foto, en el mateix lloc i amb la mateixa posa. Vaig dir, burro, has vingut amb mentalitat de fotògraf professional, d'intentar vendre la foto, i tu no has de fer això, no tens cap obligació, això, i per tant, oblida't d'això. És el mateix que em passa escrivint, no tinc per què anar a vendre, faig el que em sembla i el que puc, i això és el resultat d'això, del que em sembla i del que puc, en el meu pare. No pas per una qüestió sentimental, sinó perquè és pel gruix, del lligam d'això, és de l'època i dels records del meu pare, i per tant potser hauria d'haver-ho dit. Fets reals que moltes vegades jo penso que els més espaterrans d'aquí són els que la gent s'imaginarà que són imaginaris, però aquesta història que explicaves tu del camió carregat de cavallets de cartró, els elefants banyant-se al riu, tot això és un història real. I perquè s'assembles una mica en aquells llibres de Bruguera que tots tenen a casa, de l'Ostre Bot i aquelles coses, ens miraven més els dibuixos que la lletra. I desgraciadament aquí passa això, que la gent es mira molt els dibuixos els dibuixos, molts d'ells són afusellats d'altres coses. Aquí trobareu Edward Cooper, aquí trobareu una foto de l'Alfred Hitchcock, la moto de McCord,
i el gat de la portada el vaig treure d'un sac de sorra per gats. L'heu de comprar, i a més a més ja li he dit a més d'un, n'heu de comprar més d'un, perquè no tenim prou amb un, perquè si no, no podrem pagar la factura de l'empenta. El que està fent és definir la literatura. Agafar aquests indicis de fets reals i aconseguir-la, convertir-los en literatura. Això és el que està fent, encara que no ho sembli. Si és que algú, com que ja fa temps que corres, vol fer alguna pregunta, i si no, jo ho deixaria aquí, i si voleu us assigno un llibre i us faig un dibuixet, perquè és clar, com que m'heu compartit en dibuixant, doncs us he de fer un dibuixet. Per tant, moltes gràcies a tots. Esperava, no esperava que vingués tanta gent, perquè m'he passat tota la setmana rebent whatsapps i correus electrònics excusant-se. Pensava que ja seré de quatre. Moltes gràcies.